Benvinguts i benvingudes a aquest espai de pràctica online compartida. Avui us proposo una petita seqüència que, com sempre, ens pugui ajudar a connectar amb el nostre cos, amb la nostra respiració i amb aquest moment present. I avui m'agradaria compartir una petita reflexió que té a veure amb el que ens uneix a totes i a tots els éssers que habitem aquest planeta. Des de que som petits, el nostre cos ha canviat molt. Hem canviat el nostre look, hem canviat potser d'amistats, hem canviat de creences, d'ideologies, de gustos, d'activitats, però sempre, en el fons, ens ha acompanyat un sentiment de ser. Més enllà del nostre nom, de les nostres activitats, de les nostres idees i costums, en el fons, tots compartim constantment un sentiment profund de ser. I això ens iguala a tots. I això ens fa ser profundament iguals, a pesar de que hi ha moltes diferències aparents, moltes visions diferents, moltes ideologies, moltes creences, moltes maneres de viure. Totes són vàlides i el que em sembla realment important és adonar-nos de que aquestes diferències són només superficials. En el fons, tots desitgem ser feliços. Ningú vol patir. Tots respirem, tots fem la digestió, cada cor batega i tots tenim i compartim aquesta sensació profunda de ser i d'estar formant part de la vida. Llavors, la nostra proposta amb el ioga és obrir un espai on, a través d'estirar i enfortir el cos, a través de sentir la respiració i a través de connectar amb la nostra psique profunda i amb la nostra dimensió transcendent, puguem arribar a prendre consciència d'aquesta sensació profunda de ser i així prendre consciència de la igualtat que existeix entre totes les formes vives d'aquest planeta. Molt bé. Om Shanti. Comencem la nostra pràctica d'avui desitjant que sigui beneficiosa per nosaltres, sigui beneficiosa per les persones que coneixem, que sigui beneficiosa també per totes aquelles milers i milers de persones que no coneixem i que sigui beneficiosa pel nostre planeta. Comencem estirant-nos. Ens estirem boca amunt amb els genolls flexionats, les plantes dels peus al terra i col·loquem les mans a banda i banda del melic per sentir la nostra respiració. Afluixa profundament la musculatura abdominal, de manera que cada cop que inspiris notis com el teu abdomen puja suaument. Quan exhales, l'abdomen torna cap endins sense forçar, sense apretar. És un moviment natural. Inspires profundament i notes com l'abdomen aixeca les teves mans i a l'exhalar notes com tornen cap a baix. Entra profundament en la teva respiració i deixa que tot el teu cos es vagi relaxant
i que la teva ment es vagi silenciant. Respires lenta i profundament, fluint amb la teva respiració. Vas afluixant les espatlles, vas afluixant tota la cara, la mandíbula, els ulls, el front. Notes els teus braços relaxats, apoyats al terra. I deixes que a poc els pensaments vagin marxant com si fossin ocells que veus volar pel cel, però no retens. Marxen i segueixen el seu camí. Estàs aquí, en aquest moment, amb una actitud oberta i disponible per començar una breu pràctica de ioga i connectar amb tu mateixa profundament per poder connectar després amb tot el que t'envolta. Entrecreues els dits de les mans i portes darrere de l'occipital, tancant els colzes suaument. Inspires i mentre treus l'aire vas aixecant el cap amb la força suau dels teus braços. Quan inspires de nou et quedes on has arribat i a la pròxima exhalació, si vols, avances una miqueta més en aquest estirament de la part alta de l'esquena, la zona cervical. Inspires en immobilitat i exhales aprofundint en aquest estirament. Allibera la musculatura del teu coll i de l'esquena perquè es pugui elongar suaument, deixant que s'alliberi l'escalfor i la tensió d'aquesta zona. A poc, mentre treus l'aire, deixes el cap al terra, amb la barbeta apuntant cap al pit i portes els dos genolls cap al pit, agafant cadascun amb una mà. Quan treus l'aire, apropes els genolls cap al pit i cap al terra. És una doble direcció. Quan inspires, relaxes una miqueta i quan treus l'aire tornes a apropar i apretar lleugerament, amb fermesa però amb dolçor, les cames contra el pit. Aquesta és una de les poques maneres que tenim d'actuar sobre el nostre diafragma, aquest múscul respiratori tan important que normalment no podem estirar perquè és molt intern. En aquesta posició i amb aquest moviment estem incidint sobre el diafragma per estirar-lo, per relaxar-lo i així poder tenir una respiració més àmplia i més profunda.
Inspira profundament, deixa que el teu abdomen es dilati i a l'exhalar comprimeixes. Suaument vas deixant les plantes dels teus peus al terra, les juntes i obres els genolls cap als costats. Ves abandonant les resistències que trobes a la musculatura de la part interna de les cames, de les ingles, i deixa que sigui la mateixa força de la gravetat la que va obrint els teus genolls, apropant-los molt a poc cap al terra. Els braços cap enrere amb els colzes flexionats et fan col·locar-te en una postura de total obertura, entrega i disponibilitat, on pots sentir profundament la teva respiració a nivell de l'abdomen i del pit. Gaudeix d'aquestes inspiracions profundes i d'aquests moments de calma en els que no cal fer res més que simplement estar. Estem molt acostumats a haver de fer coses, a haver de produir, a haver de consumir, a haver d'anar a llocs, a haver de fer. I ara podem aprofitar per parar. Parem les nostres activitats quotidianes, però també parem el torrent incessant de pensaments, de desitjos, d'obligacions imposades. Aturem-nos per ser, aturem-nos per sentir. Fas una bona inspiració i exhalant estires les cames, baixes els braços, els col·loques al costat del cos. I amb les cames llargues, estirades, amb to, i els braços al costat del cos, la barbeta cap a baix, anem a inspirar profundament mentre portem els braços enrere. A la vertical, impuls i pugem. Obrim els genolls cap al lateral, estirem la columna, obrim el pit i exhalant ens flexionem cap endavant. Inspira, estires els braços, elongues i projectes la columna, t'estires cap amunt i exhalant a poc, molt a poc, tornes cap a baix amb la força dels teus abdominals. Tornem a inspirar. Impuls cap amunt, obrim genolls cap als costats i aquí projectem cap a dalt amb la sensació de que el pit se'ns obre, que ens estirem i quan exhalem ens flexionem i ens recollim. Una última vegada, inspirant. Projecció de la columna. I exhalant a poc.
Arribem al terra, exhales i obres una mica els braços, afluixes les cames i tornes a flexionar els genolls portant els talons dels peus el més a prop possible dels teus glutis. La barbeta recollida cap a baix i per un moment observa com la teva columna contacta el terra. Si notes que hi ha un espai a les lumbars on no contactes amb el terra, mou la teva pelvis, bascula-la per sentir tot l'apoyo complet de la columna en el terra. Poses els palmells de les mans cap a baix i inspirant fas força amb els peus contra el terra i vas aixecant vèrtebra a vèrtebra la teva esquena del terra. Notes com les cames es van enfortint i com les natges també agafen to. És important que mantinguis aquest to. Exhala i baixes. Vèrtebra a vèrtebra també. Tornes a inspirar. I vas creixent i et vas enfortint. Nota la força de les teves cames, la força dels teus glutis, com la teva pelvis es projecta cap al cel. I exhalant, acompanyes el moviment natural de relaxació corporal i tornes tota la teva esquena al terra. Una tercera vegada en la que ens quedarem amunt. Mantenim aquí respirant, intentant que la respiració sigui àmplia i profunda. Permet que la teva exhalació també sigui molt profunda, portant el melic cap endins i sentint realment que buides tot l'aire. A la propera exhalació, molt a poc, vas baixant, col·locant-te a poc al terra i quan arribes a baix, inspirant, portes les dues cames amunt, els braços darrere l'occipital amb els dits de les mans entrecreuats i puges el cap. A poc baixes el cap, braços al costat del cos, amb els palmells boca baix i mica en mica vas baixant les cames rectes, seguint amb aquesta tonificació abdominal. Quan arribes a baix, afluixes, notes com el teu cos es relaxa, com els peus cauen a esquerra i dreta, els palmells de les mans giren cap amunt i fem una inspiració, una respiració profunda amb l'acompanyament dels braços. Comences a inspirar i els braços es van obrint a mesura que l'aire va omplint tot el teu abdomen, tot el teu pit. Notes com s'obren les costelles, com pugen les clavícules i a dalt de tot t'entrellaces els dits polzes i t'estires fent uns petits moviments com de serp amb la columna. Quan tinguis ganes d'exhalar, tanques els colzes lleugerament i baixes els braços, com si t'acariciessis. A poc ens anem girant de costat,
per col·locar-nos a 4 grapes. Agafes aire, t'assegures de que les mans estiguin ben obertes i ben assentades en el terra, separades a l'amplada de les espatlles. Treus l'aire primer profundament, baixant la barbeta com si volgués tocar l'esternó, arquejant la columna cap al cel, estirant bé els braços i ficant el màlic cap endins. A l'inspirar, anem a compensar arquejant la columna en sentit contrari i projectant el pit cap al terra. Imagina la teva columna com una serp ondulant, flexible. Flexibilitza la teva columna i dóna-li llibertat, oxigen i espai amb aquest moviment que et toca cada part de la teva columna, des de la part més alta fins a la part més baixa. Sempre guiada per la respiració. És la inspiració la que et porta a obrir-te, és l'exhalació la que tanca. A la pròxima inspiració incorporem equilibri. Puges cama esquerra i braç dret. Exhales en el gat. Inspires, cama dreta, braç esquerre. Següent inspiració. Braç dret, cama esquerra i ens hi quedem. Buscar una línia recta i ferma entre aquest braç dret, la teva columna i la cama esquerra i projecta't per una banda cap endavant, per altra banda cap enrere, fent-te llarga, estirant-te. Exhales i tornes al gat, traient tot l'aire. Inspirant et tornes a obrir ara, braç esquerre i cama dreta. Exhales, tornes i vas a seure sobre els talons i a col·locar el front al terra. Afluixes els braços. I et permets uns moments per respirar en aquesta intimitat. Ja que el teu abdomen no es pot projectar perquè les cames l'estan apretant, busca que la respiració vagi cap a la zona lumbar i expandeix la zona baixa de la teva esquena, la zona lumbar. Respira per les lumbars. Portes les mans a costat i costat del cap i a poc et vas incorporant vèrtebra a vèrtebra, l'últim és el cap.
ens posem de genolls elevats, portem el pes del nostre cos i l'eix sobre la cama dreta i avancem la cama esquerra. Exhalant, portes la pelvis cap endavant. Intentes contactar amb la sensació de seure a la teva pelvis. Un cop aquí, portes la mà dreta a la part interior de la cuixa dreta, puges el braç esquerre al costat de l'orella esquerra, inspires, t'estires amunt i exhalant gires cap a la dreta, com si volguessis mirar el peu dret. El colze dret es flexiona i t'ajuda en aquest moviment. Fem una última respiració aquí, aprofundint en la postura. I a poc vas tornant. Les dues mans al terra, aixeques el genoll dret i portes la cama esquerra cap enrere, en una planxa. Tot el teu cos ben fort. I inspirant, puges la pelvis i vas cap a un gos boca avall. Projecta el pit cap al terra. Si et rellisques, com m'està passant a mi, agafa't de la teva esterilla, de la teva alfombra. I deixa que el teu pit es vagi apropant al terra. Podem fer més intens i més fàcil també aquest estirament de les cames, fent com unes petites passes sense moure'ns de lloc. Molt bé, a poc deixes els dos genolls al terra, t'assentes sobre els talons amb el front al terra. I respires i recuperes el ritme de la teva respiració habitual. Suaument tornes a incorporar-te i ens disposem a fer l'altra banda. Ens posem de genolls i ara desplacem el pes sobre la cama esquerra per avançar la dreta. Amb l'esquena ben projectada i el pit obert, vas cap endavant i cap a baix fins tenir la sensació de seure a la teva pelvis, assentar-te en tu mateixa. A partir d'aquí, la mà esquerra va a buscar la part interna de la cuixa esquerra i el braç dret puja cap amunt al costat de l'orella. Aquí inspirem i tornem a elongar la columna. Exhalant, flexiones el colze esquerre i vas girant cap a l'esquerra per mirar-te aquest peu esquerre. Entra en el silenci de l'àsana. Totes les àsanes de ioga ens poden portar cap a una introspecció profunda en la que posem en pràctica la nostra capacitat d'estar serens, d'estar en calma,
inclús en situacions difícils. Inspires i exhalant tornes. Apoyes les dues mans al terra, aixeques el genoll esquerre i portes la cama dreta cap enrere. Fas una petita planxa, tornes a un gos boca avall i a poc portes els dos genolls al terra, el front al terra, els braços cap enrere i fas aquí una respiració profunda, sentint com l'aire arriba fins a la teva zona lumbar. Pots quedar-te aquí una estona en recolliment, deixant que la teva respiració es torni a equilibrar i sobretot permetent que la teva energia vagi cap a dintre, cap al centre del teu cor. Quan vulguis aixecar-te, portes les mans a banda i banda del cap. Inspirant. Vas tornant a la verticalitat. Aquí inspires de nou, aixecant els braços, entrellaçant els dits polzes, obrint el teu pit cap endavant. I exhalant baixes. I dediques uns moments a la pràctica de l'agraïment. Una actitud mental molt sanadora i molt beneficiosa que ens ajuda a tenir presents tantes i tantes coses meravelloses de la nostra vida que a vegades passem per alt o donem per fetes. Gràcies a tots i a totes per haver compartit aquesta petita pràctica. Espero que us hagi ajudat a tenir una estona de benestar. I Om Shanti, pau per tots els éssers. Gràcies.